nou entorn per a la docència dual serà accessible a través d'UACloud, en la targeta Docència Dual. Una volta que accedim, ens apareixeran totes les assignatures de què som professors i, en aquest cas, anirem a una de les assignatures que té, com veieu, per exemple, 4 torns, que vol dir que cada 4 setmanes un dels grups té presencialitat. Si fem clic en Mostra alumnes, accedim a la llista d'alumnes i veiem quines setmanes són les que tindran presencialitat cada alumne. Per exemple, este alumne tindrà les setmanes 4, 8, 12 i 16. Si volem saber quines setmanes són aquestes, fem clic ací i veurem que la setmana número 4, per exemple, és la del 30 de setembre al 6 d'octubre. A més, podrem filtrar ací cada setmana quins alumnes venen. Per exemple, la primera setmana, si filtrem, sabem que estos alumnes vindran a classe presencialment i la resta ho faran a través de la classe online. Tornem als meus grups, tornem a l'assignatura que ens interessa al grup 9. Com veieu, ací hi ha un apartat d'aula virtual i és on podrem accedir a l'aula virtual. Si fem clic directament, podrem accedir a la nova aplicació per a l'aula virtual de la Universitat d'Alacant. Esta és la nova interfície de l'aula virtual de la UA, en què apareixeran els usuaris que estan dins de la sessió, tindrem la possibilitat de compartir webcam, pantalla, afegir una presentació, compartir un vídeo extern, per exemple, de YouTube o de Vimeo, i fer alguna enquesta. Aquestes funcionalitats les veurem en altres vídeos més avant. A més, tenim el xat públic típic de les sales de videoconferència i tenim la possibilitat de dibuixar en una pissarra multiusuari. Si algú prefereix utilitzar Google Meet o Microsoft Teams o un altre tipus d'eina de videoconferència, sempre ho pot fer afegint ací la URL. Tan sols caldrà pegar la URL, fer clic en el botó de guardar i automàticament, quan s'accedisca a l'aula virtual, ja no anirem a la nova aplicació d'aula virtual de la UA, sinó que accedirem a la sala Google Meet que hem creat. Com accediran els alumnes a esta docència dual? Doncs el mateix en la targeta de docència dual, arribaran al seu pla d'estudis en què està matriculat i veurà els grups matriculats. Per exemple, en la primera assignatura veiem que en la classe teòrica la presencialitat per a aquest alumne serà cada 4 setmanes. Si despleguem, veurem quines són les setmanes d'assistència presencial, el mapa on està situada l'aula i en el cas de la docència virtual simplement haurà d'accedir a l'aula. Si el professor ha creat una sala de Google Meet, anirà directament a la sala de Google Meet i si el professor decideix utilitzar l'aula virtual de la UA, accedirà a la nova aplicació.